L'espera, la solitud o la memòria són alguns dels missatges que transmet l'artista francesa Sara Bagó en una col·lecció on l'arquitectura i la pintura es donen la mà. La seva exposició, Lo sono quel que sono, és l'última que ha inaugurat la Galeria Francesina Artemisa. Ella fa l'estudi de l'espai, un espai buit, que no hi ha vida humana, però sí hi ha una sèrie d'elements icònics que estan situats de manera molt estratègica. Tot plegat, la seva manera de composar, el seu color, la seva línia tan encertada, l'apropa molt al minimalisme pictòric. Però sí que és veritat que el fet d'incorporar aquesta sèrie d'elements icònics li dona una càrrega simbòlica. Amb una vintena de quadres elaborats en els últims 3 anys, un terç dels quals pintats específicament per a l'ocasió, l'artista francesa que afirma com a moi vol dir-li al públic que visqui al moment. Això sí, amb una sèrie d'obres que admeten interpretacions molt diverses. Parla d'introspecció, de silenci i d'estar bé amb un mateix. Però si em preguntes a mi, des de la meva mirada crítica, et diria que també parla de solitud, d'absència. El fet que hi hagi aquests elements, que tots són elements del disseny de la segona meitat del segle XX. Són sofàs icònics, làmperes icòniques, que no estan utilitzats per ningú. Per mi també parla de solitud. L'exposició de Moa serveix per celebrar el 13è aniversari de la Galeria de les Franqueses, que rep visites d'arreu de la comarca, la resta del territori català i fins i tot públic internacional. De cara al futur, es proposen ampliar la seva oferta amb propostes formatives. Al llarg d'aquests 13 anys ens hem adonat que els artistes tenen qualitat tècnica i artística, però tenen mancances a l'hora de professionalitzar-se. I ja fa algun temps, però enguany ho volem incrementar una mica més, estem fent mentories per a artistes. Són sessions de formació a partir de la qual els donem un marc teòric on puguin expressar-se professionalment, com posar preu a la seva obra, la diferència entre un espai públic i un espai privat, com fer un portfoli. De moment, la col·lecció de Sara Bagó es pot visitar fins al 17 de maig, els dijous i divendres a la tarda i els dissabtes al matí.